mires, perquè ja puede quedar bonito, ja puede quedar fantàsticamente bé. A mi m'agrada. I això us agrada, el que us hem deixat avui aquí? Sí, està molt bé. Vull dir, el que passa que no sé si ben bé totes ens anirà bé aquesta, i ja per anar del Carnestoltes i tal. Però escolta, a nosaltres ens sembla que no hem vingut pas a parlar de Carnestoltes. Després, si a casa, en parlem una miqueta i convidem la gent i tal. Escolta'm una cosa, a veure, jo és que no sé ben bé de què hem vingut a parlar avui, perquè la cosa anava una mica complicada. Jo m'he fet aquí el que en castellà diem una xuleta, i parlem amb dues dones prenent el cafè amb mi. Hola, bona nit. Estem altra vegada aquí al Cafè de les Dones. Recordeu que de tant en tant reunim unes dones aquí a Clot Televisió, al 4047, a l'apartat de correus, amb un telèfon que és el 2320317, i parlem de les nostres coses, del món de la dona, què fem. I avui tenim dues dones una mica especials. Tenim a la Margot Argudo, ho llegeixo perquè sempre m'equivoco 2 o 3 vegades, m'he equivocat. I també està amb nosaltres l'Ernestina Moreno. Són dues dones que tenen unes professions gens normal en el món de la dona. Aquí teniu amb una senyora ebanista, fustera, però amb tots els ets i uts, i amb una senyora que no sé pas com dir-li, si biciclera, biciclista, senyora que fa bicicletes... Senyora que fa bicicletes. Senyora que fa bicicletes. Bé, totes dues han entrat amb el món del treball, amb una parcel·la que era totalment dominada pels homes. Perquè, clar, ens hem estat preparant una mica el que volíem parlar aquí per explicar-vos, i inclús si alguna de vosaltres voleu trucar i ens voleu preguntar, i els hi voleu preguntar també amb elles, i us torno a recordar el telèfon, què és el que diríem amb aquesta conversa, perquè, clar, és una mica complicat parlar de les vostres professions. Com es acudir? Perquè, a veure, tant tu, Ernestina, com tu, Margot, veniu d'uns programes que ha fet entre l'INEM i l'Ajuntament amb fons del Fons Social Europeu. Un és un curs FIP i l'altre, em sembla... Tu estàs amb el curs FIP, amb Biciclot, que ja heu vist abans a l'informatiu, i tu estàs amb el que entendríem una escola-taller. Sí, una escola-taller. Llavors, quina diferència hi ha d'una cosa a l'altra? Per exemple, què és una escola-taller? Doncs és una escola, és un lloc a la vegada que estàs aprenent l'ofici. O sigui, és un muntatge pràctic i teòric, no? Estem ja fent pràcticament teoria de la fusta, no? Ofici, treballem molt, fent de tot, mobles, finestres, i hi ha una mica de teòrica, no? Unes classes teòriques de la fusta i a part competències, no? De l'EGB. De l'EGB. I realment el cas concret teu és diferent, és un curs ocupacional. Exacto. I allò ¿qué feo? Pues aprender a construir bicicletas, pero claro, supongo que el suyo tardará más tiempo que el nuestro. Sí, es un proyecto de 2 años y medio. Exacto, y el nuestro es 300 horas, 4 meses, así. Però jo m'havia apuntat abans per parlar de certes coses, perquè dic que aquests temes que no se'ns oblidin, perquè, vamos, són temes molt concrets. Sobretot amb el teu cas, és que jo t'ho comentava, dic, no te'n fa. Tu diràs, tu ets petiteta, tu ets menuda. Sí, però... És que em fa la sensació que amb un gran tros de fusta difícilment et veig, no? No hi ha problema, és això de más vale maña que fuerza, que és que comentàvem, sí. És veritat això. Doncs, no sé, fins ara no ens hem trobat allà grans problemes. Bueno, a vegades, doncs sí, has de demanar ajuda a algú que sigui una mica més fort, però tenen 1 any i mig a la fusteria i molt perquè, bé. Perquè allà també, per lo que he sapigut, i suposo que veurem imatges, també no sol hi ha dones fusteres que dones paletes. Hi ha, sí, dones paletes, estucos, estucos, i també estava el curset de pintura, però al final va desaparèixer. El teu cas concret també seria una mica complicat, perquè els tubos que feu, no sé com en dieu, tampoc és una cosa com de dir molt fina, no es tracta de trencar un fil. No, normalmente son finos. Pero cuando vas a hacer una bicicleta que sea fuerte como una tándem o algo, ya utilizas unos tubos que son bastante gruesos, que tienes que cortar con la sierra y hay veces que si tienes que cortar muchos tubos, te hace daño. És que Margot això ens ho diu perquè en aquests moments el projecte que té ella és un tàndem, suposo que deu ser per la teva filla, el teu marit, els teus i tots els caps de setmana. Sí, un tándem de 3 y claro, hay que hacerlo un poco fuerte, ¿no? No vayamos a quedarnos a mitad de camino y tengamos que llamar a alguien. Y lo estamos haciendo lo mejor posible. Los demás son tubos normales, sí, pero estos son un poco más fuertes, para que aguanten mejor. El comentari que fèiem abans d'entrar aquí era que us han dit, aviam,
tu, el teu company, el teu marit, els companys, jo em penso que si diem anem a fer el curset aquell famós de macramé o anem a estudiar, jo què sé, infermeria, però clar, tu quan arribes a casa i dius, escolta, és que jo vull ser paleta o jo vull ser fustera o jo me'n vaig a fer bicicleta, què us diuen? A mí nada, que adelante. Que mientras me guste, ¿por qué no? Él no me ha dicho a mí nunca nada. En cambio, la gente sí. A lo mejor vas al colegio de la cría, se lo dices a lo mejor a las amigas, qué barbaridad, qué chorrada vas a hacer y para qué te vas a meter allí. Y como solamente había chicos, al principio solamente éramos chicos y yo, ¿no? Y te vas a meter allí con tantos chicos, que es un trabajo que luego no vas a conseguir porque es de hombres y luego no vas a conseguir nada. Te han dicho tantas cosas que una dice, bueno, realmente lo único que vale es lo que yo pienso i el que pensa mi compañero, no? I ja està. Sí, perquè clar, tampoc t'ho diuen dones molt grans, perquè són dones de 25, 26, 27 anys, que això que tu digues la iaia s'entendria. Bueno, si te lo hubiera dicho una persona mayor, dices, mira, como es ya mayor, pues piensa esto. Pero cuando te lo dicen personas que tienen más o menos tu misma edad, dices, jolín, pues sí que estamos bien, ¿no? Hasta ellas mismas se van quitando la cosa de poder hacer algo. El que sí parlàvem abans és que, clar, tu has fet el que van també sortir a l'informatiu, una mena de el que entendríem com una bicicleta artesanal. Clar, el problema ara seria que tu sí que potser tindries que especialitzar-te en la part de mecanització perquè et poguessin agafar en una empresa, no diguem ara, no fem publicitat, perquè clar, en teoria estic d'acord que puguis entrar a biciclot, etcètera, però clar, es que lo que aquí hemos aprendido está bien para hacer un taller propio. Pero trabajar en una empresa... O sea, que podria ser autónoma. Sí, claro. ¿Y tú lo has planteado o no? ¿Tú has planteado? Me lo he planteado, pero me gustaría coger un poco de prácticas y a lo mejor trabajar unos años en alguna empresa. O sigui que el pas teu és ja no sol una dona obrera, amb el que s'entendria en veritat la paraula obrera, t'estàs donant el pas de dona empresària. Sí. I t'atreveixes a fer-ho. Sí, lo que pasa que me quisiera... Han sido solamente 300 horas. O sigui, ampliar coneixements. Más de práctica, ¿no? Porque son muy poco tiempo. Me gustaría trabajar primero en una empresa, en una fábrica y luego sí, me gustaría montar mi propio negocio. Ernestina, jo sé que a casa teva el problema no és sol teu, sinó que tens la teva germana Besoneta, que esteu totes dos treballant el mateix. Llavors, clar, el la que m'explicava, si no recordo malament, que aquest matí, precisament, ha vingut un empresari... Ah, sí, ha vingut un empresari. Bueno, el que han dit és que era per treballar un astillero on hi ha 100 homes. I clar, doncs no hi ha tots, en un moment donat una vida... Alguns que han vingut és que no es volen noies, perquè distrauen el personal, perquè físicament no estan... És veritat, ho demostrant que no podríem fer vídeos treballant, o muntem... O no, escolta'm, ara perquè els socialistes potser verem més que sembla aquest món. El que jo quasi diria, no tens treball, perquè és el que comentàvem l'altre dia quan ens vam entrevistar i vam parlar una estona, i dic, jo treballo perquè vull treballar una camarada, però no... Pero tampoco quiero que me vayan a tomar y decir, venga, vamos a cogerla y así ya nos hacen venir en la fàbrica. Doncs és treball perquè els vells fusters estan jubilant i no hi ha gent jove que s'ocupa dels tallers i si unes joves vull dir, no... La feina ben feta. Perquè això sí que t'ho comentava, que... No, normalment passa sempre. Miraban los pobres y se quedaban comparados. I bueno, doncs per les experiències vivides, per lo que fos, doncs se marcava molt una gran diferència. Sí, és polint i ara molt bé amics. El company, però els pares, la mare, la clàssica mare, que totes, la sogra, no, viven en Andalucía ahora mismo. Y ahí no creo yo que llegue. No arribarem algun dia. Puede que me vea algún familiar, pero yo no sé. Amb sortida de quan es van donar els títols, que m'ha fet molta gràcia que el senyor Cuevas va dir que tu eres molt bona, inclús va en el sentit de... Oye, que he hecho un curso y tal, pero viendo el pensamiento que normalmente para tiempo y estoy aquesta professió, perquè clar, parlem de vosaltres dues, però tu comentaves, hi ha les estucadores, hi ha les ebanistes i tal. No, suposadament gent. En la teoria doncs és de molt esforç físic, molt canyero, no? Però en la pràctica doncs que som i bueno, el meu pare
no lo té molt assimilat, però nen, Clar, i les mengem la dos? bola molt. Clar, perquè té clar la gent... Això, no? Ara la meva germana i jo hem fet un projecte, hem presentat un projecte a l'Ajuntament d'autoocupació, que funcionin tot. I ara veurem. Vull dir, jo... Saps això? És que tinc que arreglar els armaris de la cuina. doncs, com vulguis. Mira, ja en parlem. A veure, el programa aquests d'autoocupació que comentàveu, és interessant fer-ho, perquè hi ha uns perfectes tipus de vosaltres, això està clar. No com un taller, comprar potser tu més cara que tu, però la maquinària és cara. Sí, però l'Ajuntament ara ho està bastant fàcil. Falta experiència, ens falta molta experiència, no?, perquè acabem de començar. Però bueno, si tenen paciència i ens van, doncs sortirem endavant. Per exemple, una cosa de la intuïció. Tu que senties aquest tipus de projectes, a l'hora d'aquest tipus de feines, la intuïció deu funcionar molt, perquè clar, en un moment donat que tu, en teoria, no sé, l'hora de fer però la intuïció, com un... És una cosa més quadriculada, m'entens? Vull dir, 4 armaris... Sí, sí. Vull dir, la circular, la de cinta, són màquines que a mi... Quan això has aviat la marca... Que si la fusta ni la de portar-la sempre recta. I a nivell de mides i tot això, doncs... Són coses de tipus matemàtiques. Sí, són matemàtiques. Suposo que és una preparació que també es pot intentar. I s'han de tenir molt en compte les mides, sempre respectar les mides. Si te menges una mica més de... Jo no se m'acudeix moltes més coses perquè és un que no estic, vull dir, dones, les metgesses, inclús les dones yupi, que les portarem. Ara de vegades és una compra, ciclistes, bicicletes, que explica pot arribar per què vau decidir fer-ho, si és que per falta de feina o per què, i no vols fer. El meu company va dir, m'he enterat que l'Ajuntament vol muntar una escola-taller aquí al districte de Sant Martín i tal. Potser me va agradar molt perquè els estudis mai m'han anat molt bé, no? I sin embargo, manualitats, doncs, em van doncs, que era fustera, doncs, pot ser molt complicat, però és que m'he donat compte que qualsevol que aceptan en el curso bien, ¿no? Me aceptaron y era porque no estaba claro, quería hacer algo que era un típico de que arreglas un pinchazo y mal, porque tenía que pedir ayuda, que hacer bien ella, pero siempre con la ayuda y me dijera cómo hacerlo. Y ahora más mujeres, porque hombre, claro, todos son chicos los que yo he visto. Te ayudaria a lo mejor con los que son propis de... Però... Veient? Bueno, jo diria dones i homes, però en el cas concret seria les dones. Primera, no és difícil, us ajudaré a part de la cooperativa, com deia, que aquests homes totes sabeu que trucant amb un telèfon, que és el 2320317, i un apartat de correus, que és el 40 i els vostres, perquè els enviaran Sí, estic acongiada per la Cristina López. No, que passi una tota. Sí, em sembla que funciona a tota Barcelona. A cada districte hi ha una DL o dos, em sembla. Bé, doncs jo no sé quanta estona ens queda encara de programa, amics i amigues. No sé si per la part de control ja ens diran aviat que hem de plegar o no, perquè la veritat és que, si us ho fixeu, soc tan fresca que avui no m'he portat ni rellotge. Hem entrat aquí totes una mica disparades. Però el que sí està clar que, en el cas teu, per exemple, a mi em faria gràcia preguntar-te el moble aquest artístic, i això és a nivell de curiositat ja personal. Jo t'he parlat abans d'un armari de cuina, però el que seria l'ebenista, el que és el moble artístic, això es continua fent, es continua portant, i en aquest cas, una dona pot aplicar allò que dèiem de que li agraden les coses més ben fetes, etc. Diuen que sí, no? Que a les dones, com ens agrada més les coses més ben fetes, doncs se'ns dona millor la ebenisteria, que és més feina al detall, no? Però bueno, és molt relatiu, perquè a mi personalment m'agrada més la fusteria d'obra, no? Fer finestres, portes, marcs, hi ha per tots gustos, no? Però bueno, no sé. Exactament, no sé si t'he contestat la pregunta. Sí, m'has contestat, perquè clar, vull dir, una altra pregunta que se m'està acudint és si ara, abans ha estat en broma, la història aquella de... No, en broma no, ara m'ho prendrem en sèrio. D'entrada les mobles de cuina, ara m'ho prendrem en sèrio. El que passa és que si ara, per exemple, alguns veiés i es dirigís a l'escola taller, vosaltres feu mobles per la gent? Sí, bueno, no. No, estem rehabilitant l'escola taller. Ah, però que són les masies? Sí, estem rehabilitant l'escola taller, no fent... Però si hi hagués algú que algun dels alumnes ho pogués fer, vosaltres teniu possibilitat de fer servir les màquines? Sí, suposo que hauria de parlar amb el director, a veure com ho ve, això, i entonces nosaltres faríem el que volguéssim. Clar, perquè el cas aquest seria el mateix. Tu imagines que algú t'ha vist i diuen, deixa estar fer el tàndem,
perquè és que jo necessito una bicicleta, perquè segons explicaven abans, té que ser de la mida de no sé què. Sí. Tu acceptaries ja encàrrecs per poder-la fer? Sí, y me encantaría. M'encantaria. Porque, quiera o no, siempre dicen que nosotras trabajamos un poquitín más a mirar las medidas. Por lo menos eso el señor Cuevas detalle, sí. siempre lo dice, que nosotras estamos más pendientes de que acabe bien, ¿no? Y a mí me encantaría que ya alguien me dijera, oye, constrúyeme una bicicleta. Mira, jo avui per avui em sembla que acabarem de parlar, que no és tot pas complicat en absolut. Però jo sí que tenia, no sé on l'he deixada. A veure, espereu-vos. Jo tinc aquí, us ho hem ensenyat això, has vist quina cosa més cuca ens han donat els atrets avui, perquè veieu això. I després tenim més coses per aquí sota, espera't. La meva és aquesta, o no? La meva és aquesta. Ah, jo també he apuntat coses per dir-vos aquí, espera't, jo ara m'ho miro. No, aquesta no és, espera, aquí. Jo he apuntat tot el carnestoltes, aquí, veràs. Deia, vosaltres sabíeu, és una petita cosa que m'ha fet molta gràcia, que vaig llegir dia, la veritat és que ho he copiat del periòdic, les coses com siguin, i deia que el Carnestoltes es celebrava al segle XI amb cabalgades. Al XVI ja es van posar les màscares perquè venia la influència del Carnaval de Venècia. I després ja van vindre els balls de saló. Els balls de saló pels rics i el carrer pels pobres al segle XVII. Però que la gent aquella més reaccionària deia sempre que era una ofensa a Déu i a la nació. Però he llegit una cosa que m'ha fet molta gràcia, que era quan a l'enterrament de la sardina, que serà dimecres que ve, pujaven a la gent a enterrar la sardina, i com que jo no estaré en aquest programa, ja us ho dic, perquè ho aneu cantant, pujaven a Montjuïc, pujaven a fer un berenar i pujaven cap a Montjuïc. I mentrestant deien unes rondalles que deien: ara venen 7 setmanes totes de dejunar, 7 anem passades totes de riure i folgar. Doncs, escolta'm, com que encara ens queden aquestes de riure i folgar, que se'ns acaben ja amb el Carnestoltes, mireu, nosaltres que som molt bufones, aquests senyors dels informatius no ho tenien tan clar, però nosaltres ens les han posades molt més maques, això és una mica complicat. Sí. No sé si queda bé o no queda bé, no sé com ens els han posat. Estem bé? Estem bufones? No queda bé, això? No? Sí? Estem maques? Bé, espera, doncs, simplement, em sembla que ens podem despedir així. Sí, no? Dient a tothom bon Carnestoltes, benvingut senyor Carnestoltes, bon Carnaval, us esperem a totes les trobades, a les sardinades, a totes les cercaviles, i ens veurem tots allà. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Recordeu que això és el Cafè de les Dones, que simplement ja veieu, no hem pres cafè, si us heu donat compte, avui hem pres camamilla, que estàvem una miqueta més nervioses, en lloc de cafè. Gràcies a tots per haver estat amb nosaltres i fins a un pròxim programa. Estem preparant el programa de Dona i Presó. Pues ja ho veieu. Això està acabat la història. Oye, pues no és broma, que això ens quedaria la mar de bufonet. Y lo pasa que... No estaría simpático salir con ellos esta noche. No es broma, no? Mira.